Els que vam començar amb l'agricultura ecològica, doncs, potser sí que érem una mica activistes, no? Però, de fet, tota la gent que s'hi ha anat posant els darrers anys, doncs bé, principalment jo crec que s'hi han posat pel tema econòmic, perquè és una sortida a la crisi que hi ha a l'agricultura i a la ramaderia convencional. La diferència fonamental és que l'adobat de les finques s'ha de fer amb compost o amb fems, no es pot fer amb adob químic. I després tots els tractaments fitosanitaris, no es pot utilitzar cap producte químic de síntesi. Per exemple, si tu tens una plaga, una malaltia, amb un cultiu de tomateres, doncs en lloc d'aplicar un fungicida químic, que és el que es fa servir normalment, s'ha de fer aplicar uns microorganismes, que és la lluita biològica. Doncs que això no deixa cap tipus de residu i no és tòxic ni per la planta ni pel sòl. Al començament hi havia molts pagesos dedicats a l'olivera o a l'ametller o al fruit sec, que eren potser uns cultius no tan diferents del cultiu convencional, i ara últimament ja s'han inscrit pagesos que fan horta o que fan fruita dolça, que diguem que són cultius ja més difícils o més diferenciats del cultiu convencional. Encara és un mercat molt petit i a mesura que hi vagi més demanda de producte ecològic, doncs més pagesos i més ramaders i més empreses elaboradores s'incorporaran al sector.